aquí mismo, por aquí por la zona del bar, y os quedéis ahí calladas, concentradas. Llegaréis justo antes de actuar. Yo he puesto las sillas en la pared del fondo, ahora os diré dónde. Mi apellido lo llevo dentro. Com tots els nens petits, tenia molts amics, però era molt estrany. Només amb 7-8 anys em prenia tan a pit els meus jocs preferits, que vaig perdre els companys. Vaya jocs, vaya enganys. Jo era molt bona nena, m'encantava jugar a mataconills, i no entenc per què les mestres, quan matava algú, sempre em feien crits. Quan era adolescent, el meu cercle de gent tampoc no era molt gran. Tothom sortia pitant, tenia un pretendent, amigues confidents, però clar, tenien grans i els vaig anar matant. Jo sóc molt bona amiga, recordo totes les dates de defunció dels meus amics i sovint em poso nostàlgica al recordar els seus últims crits. Em dic Trini Sánchez Mata, però em diuen Trini, Trini la que mata. Jo ho faria tot pels altres, qui vols que assassini? Matar a mi m'encanta. Després, per no estudiar, em vaig voler casar. Vaig triar un bon marit ric, guapo i eixerit, i me'l vaig estimar tant, tant, que el vaig matar d'amor a mitjanit, en plena acció al llit. Nit de noces inoblidable en aquell hotel de l'Estartit. L'endemà tothom somreia, perquè durant la nit havien sentit crits. Sí, ja em podeu fer crits. Jo mato els meus marits, però jo, vídua de tants, faig pencar els capellans. Soc vídua d'homes rics, de forts descarrancits, de joves i de grans. He estat dona d'uns quants. Jo he estat molt bona esposa, fins que l'amor ens ha separat. He viscut amb cada marit en la salut i a la malaltia. He viscut amb ells fins a sentir els seus últims crits. Em dic Trini Sánchez Mata, però em diuen Trini, Trini la que mata. Jo ho faria tot pels altres, qui vols que assassini? Matar a mi m'encanta. Carters per confondre carrers. He matat traficants que em volien per fer espans, també alguns banquers quan no tenia diners, psiquiatres, comerciants i càrrecs importants. He matat catalans, russos, grecs, italians, n'he mort de tot el món, també un de Camprodon, uns quants americans, xinesos, mexicans, i ara sabeu on són, vivint a l'altre món. Em dic Trini Sánchez Mata, però em diuen Trini, Trini la que mata. Jo ho faria. Ara molt bé. Hem vingut a veure els meus amics i així amb la família ja està. Perfecte. Molt bé, m'ho he passat molt bé. Uah, más com un bocadillo de jamón. Aquest tipus d'espectacles, el xulo que té és l'ambient que creen, l'amor amb com fa la gent i com ho rep també, no? M'ha agradat tot, sí, tot. O sigui, no podria dir ara mateix una cosa, m'ha agradat tot. Molt bé, molt bé. Trigarem a oblidar-ho, això. Que molta veritat de tothom. Tothom ve amb moltes ganes de participar, d'estar allà, i l'ambient entre bambalines és superxulo. Fantàstic! Espectacular! No us ho perdeu! I veus com sí! Veus com sí? Com s'han enrotllat, teatre social, Pallapupes, que de bo que fan una tasca increïble. La veritat és que quan t'arriba, quan te fan arribar alguna cosa diferent, que no és un espectacle simple, és quan dius ja val la pena venir. A poder fer broma de la bogeria, això és per treure's el barret. I l'any que ve més i millor. Running home,